El dolor crònic afecta milions de persones i pot canviar per complet la seva qualitat de vida. En el Dia Europeu de Conscienciació sobre el Dolor, volem explicar-te com et podem ajudar des de la nostra unitat de teràpia del dolor. Som un equip d'anestesiòlegs especialitzats en el tractament del dolor crònic. El nostre objectiu és millorar la teva qualitat de vida, alleugerir el teu patiment i acompanyar-te en cada pas del tractament. Una unitat del dolor és un recurs especialitzat on avaluem de forma integral el dolor crònic, des del seu origen fins al seu impacte en la vida diària. Valorem cada cas de manera individualitzada, ajudant-nos de les valoracions fetes pel teu metge de capçalera i altres especialistes. Disposem de 3 consultes setmanals i fins a 2 dies a la setmana per a la realització de tècniques intervencionistes. Des de les infiltracions de punts gatells miofacials a infiltracions epidurals per a ciatàlgies, infiltracions de la regió lumbar en el cas de lumbàlgies, tractament amb pegats de capsaïcina o bloquejos de nervis perifèrics en el cas de dolor neuropàtic localitzat, fins a tractaments més avançats, quan el cas així ho requereix, com la radiofreqüència pulsada d'arrels o de nervis perifèrics o la radiofreqüència tèrmica de terminacions sensitives lumbars. Generalment, a través del teu metge d'atenció primària, que prèviament a derivar-te a la nostra consulta haurà estudiat el teu cas i, d'acord amb les teves explicacions i exploració física, haurà fet una primera orientació diagnòstica i haurà instaurat un tractament conservador basat en farmacoteràpia i exercici terapèutic. Aprèn a cuidar-te i et podrem ajudar millor. Consulta amb el teu metge i pregunta per la unitat del dolor. Avui, en el Dia Europeu de Conscienciació sobre el Dolor, recorda que viure sense dolor és possible.